Sílvia, Què passa? fa molta calor. És el tema de moda entre els catalans. De què parlen els catalans? De la calor, la xafogó i les altes temperatures. És que, a veure, o sigui, fa molta calor. De fet, fa poc al Discord vam compartir, en una xerrada que vam fer, vam compartir trucs per fer passar la calor més bé, no? Tu tens algun truc per fer passar la calor? Aigua amb llimona. Aigua amb llimona. Sí. Ben freda, no? Diuen que va bé. Et diré una cosa. La qüestió és beure. Ja, hidratar-se molt, sí, sí. Tant és que sigui cacaulat, com aigua, com el que vulguis, però beu. Sí, Beu sí, sí. alguna cosa. Jo sempre tinc com 4 o 5 ampolles d'aigua a la nevera i en vaig traient i tornant a posar, o sigui, sempre... Sí, sí. Hidratació, molt important. També el ventilador sempre encès. Emporta-te'l allà on vaiguis. Sí, i dutxes d'aigua freda, bàsicament. Oh, i tant. Però no serveix de res, això. Home, sí, una mica sí. M'he dutxat fa 2 hores, m'hauries de veure com estic de suar. Clar, 2 hores, sí. Ja és temps suficient per tornar a estar acalorat. Però Andreu, tio, vull dir, és que fa 2 hores. Vull dir, no. Sí. Bé, però quan estàs en un moment que dius és que no puc més, o sigui, tinc ja les neurones fregides, no puc pensar, et fas la dutxa i com a mínim durant una estona, ni que sigui mitja hora, ja estàs millor, saps? Però surts d'allà i ja sents que l'aigua se t'evapora i fa xxxt. Sí. Bé, si voleu compartir trucs i coneixement útil d'aquesta mena i altra informació, ho podeu fer a Discord, si us feu membres, a través de l'enllaç easycatalan.org/membership. Parlem de coses d'aquestes i de moltes altres. També hi ha el club de lectura que gestiona la Leida. Sí. I les xerrades setmanals. El canal de dubtes lingüístics. Vull dir, hi ha molta cosa per fer i molts espais per parlar. Dit això, volia fer avui una felicitació Vinga. a la Valentina, que la vam entrevistar aquí en el podcast, perquè ha aprovat l'examen de C2. C2 de català. Uau! Enhorabona, Valentina! Vull dir, una abraçada. Tu mereixes moltíssim. És més, ja t'ho vam dir quan vas venir aquí, que per nosaltres ja el tenies, el C2, vull dir. Sí, no teníem cap dubte que tindries aquest certificat ben aviat, però bé, això, l'enhorabona. Enhorabona. Molt contents per tu. Ara potser molta gent està pensant, què? Ja sap la nota? Com pot ser? Però que no surt al setembre? Calma, calma. La Valentina va fer l'examen a l'Escola Oficial d'Idiomes i per això té ja la nota, el resultat de l'examen. Aquells que hàgiu fet l'examen al consorci o als lectorats, no? A les universitats, a l'estranger, tindreu la nota més endavant. Per tant, calma. I bé, molts ànims a totes les persones que potser no ho han aconseguit aquesta vegada. No passa res. A la següent o quan sigui, però l'important és continuar. No us desanimeu. Exacte. I si voleu practicar, com ja hem dit, teniu aquí servidors que us podem ajudar en el que puguem. Oh, i tant. Doncs mira, fent el podcast, donant-vos input, comprehensible input, que diuen en anglès, no? I també a la comunitat, donant-vos l'oportunitat de practicar el català. Una altra cosa que et volia ensenyar és un àudio que ens va arribar per Facebook. A veure. I és de la Gabriela. Hola, nois. Em dic Gabriela, sóc italiana i fa molt de temps que volia gravar-vos aquest missatge, però mai em decidia perquè mai em veia amb cor. Però avui m'he decidit perquè estic escoltant l'episodi del 1 de juny, crec, i esteu parlant d'exàmens i de proves, de certificació, i com que aquests dies estic fent els exàmens de finals del B2, us volia donar la gràcia perquè vosaltres també m'heu ajudat molt. El dimecres passat vaig fer la prova escrita i demà tindré la prova oral. Bé, tenia una mica més por de la prova escrita que de l'oral, però demà veurem com va anar, no? de la primera prova, de la primera part. I res, us volia donar les gràcies perquè us estic escoltant fa mesos. Crec que vaig començar fa 4 mesos, més o menys,
i a poc he començat escoltant els primers episodis i ara crec que he arribat més o menys a la fi i no sé com faré perquè cada vegada que cuino o faig coses que no em requereixen massa concentració i puc escoltar alguna cosa, segur que us escolto a vosaltres. I res, us volia donar les gràcies perquè m'heu fet companyia, de veritat, i perquè m'ha ajudat molt. Hi ha hagut coses que de veritat, per exemple, vosaltres parlàveu d'aquesta cosa i el dia i l'endemà a classe amb el professor em trobava aquesta paraula i era, ja la coneixo perquè em van parlar la Sílvia i l'Andreu. Doncs res, moltíssimes gràcies, continueu així i jo segur que us estaré escoltant. Moltíssimes gràcies. Oh, Uau. que bé. Sí. M'agrada molt que li fem companyia, no? M'agrada aquest concepte. M'alegro moltíssim que estiguem fent companyia a qui sigui que ens estigui escoltant. Doncs sí, els podcasts tenen això, no? Que els pots posar en moments d'aquests que fas neteja, que estàs sol i mira, t'entretens, no? I fan molta companyia. Doncs res, Gabriela, molta sort també a tu amb l'examen i, escolta, un plaer que et serveixin els nostres podcasts. Oh, i tant! I bé, i això. I escolta, molts ànims amb l'examen i tot el que et proposis. I en 4 mesos, s'ha escoltat tots els episodis. Jo flipo. Diu, i ara no sé què faré. Potser haurem de fer més episodis al mes. Andreu! No, de moment continuarem com fins ara. Déu-n'hi-do, no? Vull dir, la xapa que fotem cada setmana ja Déu-n'hi-do. Sí. És que jo quan sento que ens diuen això, no? Que han escoltat tots els episodis en tan poc temps, o com el Fulvio, no? Que va escoltar tots els episodis 3 vegades, vaig pensar, però com pot ser? Deu estar fart de nosaltres. En fi. Jo m'he pillado d'ells. Jo penso, si com a mínim els serveix, si com a mínim us serveix per això, no? Per tenir una referència, no? Que quan sentiu alguna paraula ja no us soni nova perquè l'heu sentit en el podcast, doncs mira. Ja està bé. Ja hem fet alguna cosa. Exacte. Tema del dia. Doncs precisament per això, perquè en aquest podcast ens hem proposat de parlar de tota mena de temes, no? Oh, i tant. Per cobrir doncs, tots els temes del dia a dia i que vosaltres, els aprenents, doncs, tingueu la sensació d'haver sentit converses, no? D'alguna manera d'haver participat, ni que sigui com a oients de converses d'això, de qualsevol tema, no? Doncs avui he triat un tema que va sortir la setmana passada, en l'episodi de Això i Allò, quan vas fer la pregunta de correu electrònic o carta, no? Ai, molt bé, vinga. El tema, diguéssim, no és tant carta o correu electrònic com el fet d'escriure, o sigui, l'escriptura, d'acord? Per anar desgranant i anar veient totes les paraules, el vocabulari que té a veure amb el fet d'escriure, no? Aleshores, tinc una sèrie de preguntes en relació amb aquest tema i doncs les anirem responent, no? Com sempre. Vinga, la primera pregunta és, en el teu dia a dia, escrius gaire a mà o ja ho escrius tot a l'ordinador o al mòbil? No. A mà. A mà moltíssim. Sí? O sigui, escric molt a l'ordinador, però a mà moltíssim. Jo tinc una agenda que és una agenda física, o sigui, com un llibre, i allà hi escric no només totes les coses que he de fer cada dia i els pròxims dies, sinó també una llista de les meves tasques pendents, coses que els meus alumnes volen que els hi enviï, o coses que he de fer, no només de la feina, sinó també d'Easy Catalan, o de coses de casa. Llavors, l'agenda és... Jo no puc viure sense aquesta agenda. I, a més, sempre tinc papers que hi escric coses. O sigui, abans d'escriure-ho en un Word, ho escric en un paper. D'acord. Però diguéssim que guanya l'ordinador, no? O sigui, tot i que escriguis tantes coses a l'agenda o /calendari i les notes, escrius més en format digital que no a mà. Sí, perquè he d'enviar molts correus, els documents que jo faig amb els meus alumnes doncs els he escrit en un Word, etc. Llavors guanya l'ordinador, però tot i això no puc... O sigui, si em fas triar, m'estimo més paper. D'acord.
Doncs mira, en el meu cas, jo he de reconèixer que cada vegada escric menys a mà i quan m'hi trobo, cada vegada se'm fa més estrany. Ah, i què ho deu fer? Perquè jo, diguéssim, l'agenda, el calendari el tinc digital a l'ordinador i al mòbil, per tant, no tinc una agenda física. Sí que prenc notes. Això sí que sempre tinc un bloc de notes aquí a la taula o papers d'aquests impresos per una cara que reaprofites per l'altra cara, no? Per prendre notes, fer pluges d'idees, fer llistes de coses per fer, tot això sí, ho faig a mà. Però, clar, al final és poc text, no? Perquè solen ser com escriure de manera molt esquemàtica i això, no? Llavors, realment escric molt poc a mà, molt poc i cada vegada menys. Però crec que és bonic també escriure a mà. Sí. A mi m'ajuda molt a aprendre coses. O sigui, si he d'aprendre alguna cosa, necessito escriure-ho a mà, no a l'ordinador. De fet, diuen que si poses una cosa per escrit, és com que estàs centrant-hi més l'atenció. O sigui, si tu vols dur a terme un projecte, doncs el fet d'escriure'l, de posar per escrit tot, a mà, no a l'ordinador, sinó a mà, diguéssim, estàs contribuint a realitzar aquest projecte perquè hi estàs dedicant més atenció. Clar. Que no només tenint la idea al cap. És que, a més, quan escrius a mà, és una cosa que ho pots esborrar, no?, amb el típex, si vols, o alguna cosa així, però has de tenir més clar què vols fer, no?, què vols escriure. En canvi, a l'ordinador, esborrar-ho és un moment i tornar-ho a escriure. D'acord. Ets dretana o esquerrana? És a dir, per qui no conegui aquests adjectius, escrius amb la dreta o escrius amb l'esquerra? Soc dretana. Sempre ho has sigut? Sempre ho he sigut i a més, amb l'esquerra, o sigui, amb la mà esquerra gairebé no sé fer res, a part de carregar-hi tot el pes. O sigui, si he de portar molts paquets, me'ls carrego tots a la banda esquerra i llavors la banda dreta, com que és la mà que he d'obrir la porta o he de fer no sé què, aquesta mà lliure. Clar, perquè és la teva mà hàbil, no? Sí. I les reserves per a les coses que requereixen més habilitat. Té sentit, sí. Doncs jo sóc esquerrà i, en canvi, quan menjo amb bastonets, ho faig amb la dreta. Però què m'estàs dient? Sí, perquè em vaig aprendre amb la dreta i, no sé, amb l'esquerra no em surt tan bé. De fet, no en sé amb l'esquerra. Però creus que només és en aquest punt o en tots? O sigui, si has de... no sé... si has d'obrir una porta... No, sóc esquerrà amb la majoria de coses. D'acord. Però amb aquesta concretament sóc dretà. Oh, mira tu. Sí, una curiositat. D'acord. Estàs orgullosa de la teva lletra? És a dir, t'agrada la teva lletra? Sí. Ui, tant, orgullosíssima. D'acord. Pensa que jo he vist lletres dels meus alumnes que penso... I a més d'un li he dit o millores aquesta lletra o te'l suspendran a l'examen. Perquè quan fas un certificat hi ha moltes vegades que la persona que t'ha de corregir l'examen, si veu que allò és una lletrota, que no s'entén res, i que a sobre hi ha gargots, no?, i està mal fet i no sé què, diu, mira, això t'ho corregirà algú altre, però jo no. Clar. I llavors ho suspenen directament. I a molts alumnes li he dit, has de millorar, perquè no pot ser. O sigui, jo puc fer l'esforç d'entendre la teva lletra, perquè em pagues, però aquella persona li repampinfla. Sí. En un examen la lletra ha de ser comprensible. Sí, això claríssimament. D'acord. Escrius amb lletra lligada o amb lletra d'impremta? Faig una barreja. D'acord, jo també. Perquè jo no sé per què, quan era petita, primer em van ensenyar a fer la lletra lligada i vinc a fer quadernets de lletra lligada. Vull dir, no és que en féssim 2 i ja està, sinó que jo me'n recordo que vinc a anar fent quadernets de lletra lligada i quan vam tenir la lletra lligada, que ja la teníem dominada i això, llavors l'altra. Sí. I clar, m'ha quedat una barreja. Clar. M'ha quedat una barreja de les dues coses. A mi m'ha passat igual. O sigui, de fet he anat canviant. Vaig tenir la primera època, doncs, com tothom, que a l'escola ens ensenyaven a escriure amb la lletra lligada, no? Això vol dir que totes les lletres estan juntes, que no separes el boli del paper cada vegada que fas una lletra. I després, crec que va ser a l'institut, també crec que és com el moment en què molta gent canvia la lletra per fer com en el pas aquest de la infància a l'adolescència. Pot ser. Molta gent fa un canvi de lletra i llavors és com passar a fer lletra d'impremta és més guai, no? No sé. També hi ha un etern debat en el món de l'ensenyament sobre si és millor ensenyar-los de bon començament la lletra lligada o la lletra d'impremta, no? És complicat. Doncs ara amb la meva neboda, per exemple, vam agafar un llibre de la biblioteca
que és un llibre que parla sobre les estacions, i hi ha unes frases molt curtetes que parlen sobre aquestes estacions de l'any. I les frases en qüestió estan escrites primer en lletra lligada i just a sota en lletra d'impremta. I bé, vaig pensar, mira, doncs potser està bé perquè veguin també les dues versions, no? Perquè es vagin acostumant que tant es pot escriure d'una manera com de l'altra. Sí. El que passa que al final, com que ens acostumaré, o sigui, la teva neboda s'acostumarà, o potser ja està acostumada, a llegir més en pantalles que no coses escrites a mà, al final surt més a compte, jo crec, que aprendre la lletra d'impremta, perquè és la que més s'assembla a la lletra dels mòbils i dels ordinadors, no? Sí. No sé. No ho sé. A veure què li faran fer. D'acord. Com definiries tu la teva lletra? O sigui, per algú que ara no la pot veure, tots els nostres oients i jo mateix, com la descriuries? Amb quins adjectius? Buah! A veure. D'acord. Crec que de vegades faig algunes majúscules que són com més recargolades. Per exemple, la E majúscula, de vegades la faig de pal, o sigui, simplement un pal transversal, o sigui, un pal vertical. Sí, tot i línies rectes. Exacte, i 3 horitzontals. I hi ha vegades, que és normalment el que faig un cargol, o sigui, començo fent un cargol i llavors me'n vaig al centre com si fes un 3, al revés, i faig l'últim. O sigui, com si fos un 3, però al revés, i amb un cargol al principi de tot. Lletres d'aquestes cargolades en faig unes quantes, i crec que tot això em ve de quan feia aquesta lletra lligada. De que les majúscules també havien de tenir com una forma així més bonica. D'acord. I depèn de quines lletres sí que són més cargolades i depèn de quines no tant. I fas una lletra més aviat arrodonida o unes lletres més aviat, no sé, primes o punxegudes? Com són? Crec que són més aviat arrodonides, però cada vegada les faig més esquemàtiques. Per exemple, la M, minúscula, faig 3 ponts, o sigui, 2 ponts, perdó, no 3. 2 ponts. 2 ponts, no? O sigui, 2 arcades. Però hi ha vegades que en comptes de ser ponts són muntanyes. No sé com dir-ho. Sí. Que en comptes de fer una arcada, el que faig és que simplement faig un pic. Que això és ja quan vaig més ràpid escrivint, no? No ho sé. Potser cada cop escriu pitjor. Jo, definitivament, ja t'ho dic. O sigui, jo crec que mai he fet bona lletra, com a tal. Pot ser que hagi tingut èpoques millors i èpoques pitjors, però sempre ha sigut una cosa molt variable. O sigui, no diria que sempre hagi fet la mateixa lletra, saps? He anat canviant de lletra lligada a lletra d'impremta, he canviat d'estils, hi va haver una època que la feia més inclinada, la lletra. Ah, fixa't. Que la feia lligada i inclinada, com si fos una cursiva, saps? Ja sé què vols dir. Després se'm va passar, vaig dir, ja prou. I ara és una barreja també, és una barreja de lletra lligada i no lligada. Impressionant. En general diria que és una mica mala lletra. S'entén, és a dir, és una lletra que s'entén, però és poc estilitzada. D'acord. Jo crec que la meva lletra l'entén tothom i el que els hi sorprèn molt a la gent és com faig el signe d'exclamació. Per què? Que fas molt gros? El signe d'exclamació normalment la gent fa simplement una ratlla vertical i un punt al final de tot, no? Doncs jo el que faig és un triangle i un punt. Ah, d'acord, sí. I hi ha molta gent que no l'entén. Però és un triangle allargat o...? Sí, és un triangle allargat, o sigui que la punxa de baix és molt més llarga. D'acord. Bé. No sé. Molt bé. A veure, tens un diari personal o has escrit mai un diari? No, però tinc una llibreta a la tauleta de nit on, si tu l'agafes mai, o sigui, imagina que tu ara vinguessis a casa i agafessis aquesta llibreta i la comencessis a fullejar i a llegir, no entendries res. Però és perquè jo un dia al vespre l'agafo, escric alguna cosa en una pàgina qualsevol, tanco la llibreta i el següent dia la torno a agafar una pàgina, l'obro per on sigui, torno a apuntar una cosa, i aquesta cosa tant pot ser una cosa que hagi de fer, una cosa que me n'he de recordar però que no hi havia pensat fins llavors, un pensament que he tingut... O sigui, és una llibreta que a mi em serveix pels meus pensaments, o sigui, com a diari, però que una altra persona agafa allò i no entén res. D'acord, molt bé. Doncs jo he fet diaris al llarg de la vida,
però no, diguéssim, de manera continuada sempre, saps? O sigui, he anat fent diaris que he començat i han durat durant un temps, i sí, i m'han ajudat molt, o sigui, jo crec que els he utilitzat com a instrument terapèutic, no? Per volcar-hi pensaments, per volcar-hi, sí, preocupacions o... Sí, coses així, i m'ha ajudat com a gestionar-ho, no? I a trobar-hi solucions, a pair les coses i a superar també coses. Per tant, sí. Però una pregunta, o sigui, t'ha ajudat en el sentit de que tu has escrit alguna cosa allà i una vegada ho has escrit ja és com que t'has tret aquest pes de sobre, o sigui, ja t'has quedat més relaxat, o t'ha ajudat perquè has reflexionat sobre el tema? Les dues coses, sí. M'ha ajudat a reflexionar perquè el fet mateix d'escriure t'ajuda a reflexionar per fer unes frases coherents, per fer no? Estructurar bé les idees. Sí. Va molt bé per això escriure, realment. Així que sí, que m'ha ajudat. L'he utilitzat com a mètode d'ajuda, com a cosa terapèutica. Sí. Sí, sí. Molt bé. I l'última, t'agradava fer dictats a l'escola? No gaire, la veritat. No? A mi sí. Sí? Sí, perquè sempre m'ha agradat això de l'ortografia i sí, m'agradava. Ai, jo em feia molta ràbia quan el professor o professora en qüestió hi havia posat una paraula expressament que no sabessis com anava, no? Ara només se m'acudeix vella i vella, no? Vella amb V baixa o vella amb V alta. I era el tema de la V alta i la V baixa, no? I ho havíeu fet a classe i el professor et feia el dictat i hi havia la paraula aquella i tu, ai, jo què sé, ja no me'n recordo. Sí, aquest és un tema fotut, eh? Les Vs i les V baixes. Sí. Doncs a mi m'agradava prou fer els dictats. M'ho prenia com un repte, saps? Sí. Ah, sí? No sé. Bé, doncs acabem el tema del dia amb això. Easy Catalan recomana. Et porto, bé, a tu no, perquè ja ho coneixes segurament, però per als nostres oients porto 2 recomanacions i després en el bonus farem un concurs. Ai, que bé! M'encanten els concursos. Vinga. I farem un concurs de lletrejar. D'acord? No m'agrada tant, però vinga. Lletrejar vol dir una paraula lletra per lletra. Per tant, farem aquest petit concurs en el bonus. D'acord. La primera recomanació que farem és una pàgina web que es diu Dictats en línia. Ui, van molt bé, aquests? És un servei de la Generalitat de Catalunya, públic, gratuït, on teniu diferents dictats classificats per nivells del B1 al C2, per tant, B1, B2, C1 i C2, i classificats també per aspectes ortogràfics. O sigui, per exemple, si tu dius vull un dictat de nivell B1 que sigui sobre les vocals A i E, no? O sigui, les As i les Es, o les Os i les Us, també. També tens diferents dictats per treballar les B altes, les Bs altes i les Bs baixes, els apòstrofs, les Rs i les dobles Rs, vull dir, hi ha molts aspectes ortogràfics, sí. Per tant, podeu entrar-hi directament per aspectes ortogràfics o per nivell. Sí. I molts dels seguidors ens han dit que aquest recurs els hi ha servit molt. Per tant, és una cosa que recomanem sempre. Exacte. Teniu l'enllaç a les notes del programa, com sempre, i us animem a provar-ho per practicar doncs, aquell aspecte ortogràfic que us costi més, no? Si dius, hosti, és que a mi em costen les vocals, doncs mira, aquí les podeu practicar. O jo tinc problemes amb les S sonores i les S sordes, doncs aquí. D'acord? Per tant, aquesta és la primera recomanació. I la segona és una cosa més entretinguda, és un programa de televisió que van fer durant un temps, que ja saps quin és, no? Sí, el Gran Dictat. Exacte, el Gran Dictat, presentat per Òscar Dalmau, que és un presentador de televisió molt característic, no? Per els seus cabells, la seva barba, les seves ulleres, però també per la seva veu i la seva dicció, vull dir que com a model lingüístic és exemplar. Tot i que jo he de dir que sempre vaig trobar que les vocals neutres les feia massa poc neutres. O sigui... Bueno, Andreu, escolta, no es pot tenir tot, eh? No es pot tenir tot, no es pot tenir tot. Però bé, què és aquest concurs? Com el podem explicar? Doncs hi havia diferents parts del concurs, hi havia una part que havien de trobar diferents paraules a partir d'una definició,
n'hi havia un altre que els ensenyaven com un jeroglífic, que era una imatge i havien de saber de quina paraula es tractava. I llavors la prova estrella del concurs era el gran dictat. I és que l'Òscar Dalmau, o sigui, el presentador, et deia una paraula, per exemple, libèl·lula, i el participant havia de lletrejar aquella paraula amb els ulls tancats. O sigui, els hi posaven unes ulleres perquè no poguessin veure res i havia d'anar lletrejant lletra per lletra. Exacte. Va ser un concurs que va tenir molt d'èxit, la veritat. Jo ho vaig mirar moltes vegades i aprenies coses amb aquest programa, també. Sí. Perquè moltes vegades sortien paraules que eren molt difícils. Sí. I d'altres paraules que potser eren del dia a dia, però que mai t'havies fixat en com s'escrivien, no? Llavors, sí. Anava molt bé per aprendre. Sí, la prova final del concurs, havent passat aquest minut en què havien de lletrejar, llavors es quedaven 2 participants només, i el presentador els hi deia una paraula i ells l'havien d'escriure i a veure quin dels dos ho havia escrit bé. No? I crec que en aquest punt del concurs és quan hi havia algunes paraules que eren al nivell màxim, que eren paraules que no hem sentit a la vida, o sigui, que només són al diccionari, que no sabem ni de què es tracta, no? Mineral, que només es troba al sud d'Itàlia, no sé, bé, jo què sé. No? I hi havia una paraula que potser tenia 12 lletres i feia uns sons molt estranys, i llavors havien d'estar molt atents en com el presentador ho llegia per saber com s'escrivia. I després, o durant el programa, no recordo ben en quin moment, van fer l'aplicació. O sigui, van fer el joc del gran dictat i jo recordo haver-hi jugat moltíssim. Ja veus? Joc. Sí. Deixarem també l'enllaç per si voleu provar-lo, si voleu posar a prova les vostres habilitats ortogràfiques, diguem-ne, els vostres coneixements, i això. Ho teniu totes les notes del programa, com sempre. I res, acabem aquí. Donem les gràcies a totes les persones que ens donen suport a través de la plataforma de Discord, que ho fan perquè s'han fet membres a easycatalan.org/membership. A tots els membres, a tots els mecenes de la nostra comunitat, moltíssimes gràcies per donar-nos suport, però també donem les gràcies al Departament d'Empresa i Treball de la Generalitat de Catalunya. Exacte, un suport que valorem moltíssim. Doncs moltes gràcies a tots per arribar fins aquí i fins a la setmana que ve. Que vagi molt bé. Que vagi bé. Adeu. Adeu.